Buen día a todos. Buenos días, sí. Señor alcalde, miembros de la Corporación Municipal, muy público asistente, amigos y amigas de la artística, bienvenidos a este concierto extraordinario que a motivo del 9 de octubre el Ayuntamiento de Novelda y la Unión Musical Artística es oferir hoy. Hoy es un día muy importante para la comunidad valenciana. Hoy todos los valencianos y valencianas pues, nos tenemos que sentir orgullosos de allò que es unir, que unir la nuestra cultura, la nuestra historia, la nuestra lengua. Pero también nos unís algo que a vos que se nos olvida, que es la música. Porque la música forma parte del patrimonio cultural del país valenciano. Y las bandes de música y las societats musicales, que hay más bandes que pobles en la geografía valenciana, pues son, sense cap dubte, una sigla identitat del poble valencià. Pero yo la mejor manera de celebrar el 9 de octubre es precisamente estar así y asistir a un concert, escoltar un concert como el que anem a oferir avui. Vull en primer lloc donar el meu reconeixement als músics que són aquí en l'escenari i al seu director, Antonio Moreno Velda, per haver l'esforç i el treball en preparar este concert. La veritat és que, malgrat les restriccions d'aforament, els protocols sanitaris, les mesures de seguretat, inclús les inclemències del temps, avui hem pogut estar així. I hem pogut estar així gràcies al treball d'aquestes persones i la seva capacitat per a superar les dificultats que la pandèmia ens està oferint. Són moments molt difícils per a la música i per a la cultura. I més que mai se necessita el suport de les institucions públiques. Per això vull també agrair públicament, no solament a l'Ajuntament de Novelda per cedir-nos aquest espai públic per al concert, sinó per alguna cosa més important per a nosaltres, que és que s'ha mantingut una agenda cultural oberta que ha permetut als bandes i societats musicals participar i d'aquesta manera complir els nostres compromisos. Avui la Unió Musical Artística vol dedicar aquest concert a tot el poble de Novelda i, per suposat, a tots vosaltres que esteu aquí acompanyant-nos i demostrant la fidelitat que li teniu a la banda. Però, sobretot, i perquè este any complim ja 180 anys d'història, volem dedicar el concert a totes les persones que al llarg de tants anys ens han donat el seu suport incondicional en els moments més difícils per a la banda. Bé, i a continuació vaig a dir-vos el programa del concert d'avui. Avui el concert se composa de 5 obres. Primer tocarem un pasodoble titulat Los Barbas, del compositor valencià Ferrer Ferran. A continuació, interpretarem A Vision of Majesty, una visió de majestat del compositor nord-americà James Swearingen. Esta és una obra que s'inspira en el primer viatge que este compositor va fer al Japó i a la seva capital, Tòquio. A continuació, interpretarem Where the Black Hawk Soars, que traduït a valencià seria A on s'eleva el falcó negre, del nord-americà Robert Smith. És una obra descriptiva en la que, tras escoltar una fanfària introductoria a la música, mos descriu el vol d'un falcó i el que se contempla des de l'altura. A continuació interpretarem The Legend of Sword, la llegenda de l'espasa, de l'americà David Shaffer. És una obra heroica i dramàtica que mos trasllada a l'època del rei Arturo, del mago Merlín i de la cerca del poder de l'espasa Excalibur. I per acabar el concert interpretarem el poema sinfònic Ilatus de Mountain of Dragons, la muntanya del drac, del també americà Steven Reineke. Esta és una obra o és un poema sinfònic realment espectacular i narra una nit en el monte Pilatus. El monte Pilatus existís de veres, està en la localitat de Lucerna, en Suïssa, i en l'edat mitjana se pensava que allí habitava un drac. Entonces la música narra el enfrentament entre el drac i uns aventurers, estos escalaors, que van allà a la muntanya i, bueno, pues, li toquen els nassos al drac, que diu així, i el drac, pues, es posa mal. Acaben tots malferits, malament. Però uno se salva i li implora misericòrdia i perdó al drac, i el drac, que era molt compassiu, perdona a tots i d'aquesta manera pot conviure amb els humans. Més o menys, tota la història d'esta peça espectacular, la muntanya del drac. I, per supost, que no podia ser d'altra manera,
per acabar el concert, pues anem a interpretar el himne de la Comunitat Valenciana del Mestre Serrano. Aixina, sense més dilació, anem a començar el concert. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i anem a donar un fort aplaudiment als músics i al nostre director Antonio Moreno Veiga. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.